El balanç d'aquests 2 anys és positiu en el sentit que ens ha permès desencallar temes importants i que ens ha permès desenvolupar també nous projectes, temes importants desencallats. No podem obviar la construcció d'una escola que fa 15 anys que tenim en Barracons, que és l'escola Carme Guasch, però també podrem inaugurar ben aviat aquest centre d'estudis Ferran Sunyer, que ens permetrà desenvolupar molt més a nivell d'estudis superiors, però també d'altres tipus que ben aviat esperem poder presentar, i projectes com per exemple el de districtes. Seguim fent el manteniment i les obres en espai públic, aquest carrer Vilafant que hem fet tot de nou, el carrer Col·legi que començarem a partir del mes de setembre, la internalització del servei d'enllumenat amb aquesta inversió de 800.000 euros que feia molts i molts anys que no tocàvem. Recordem que l'enllumenat de Figueres s'ha de refer pràcticament en un 90%, per tant la valoració és positiva, malgrat que evidentment no podem obviar que ha estat molt tocada per una situació de pandèmia que des del 13 de març de l'any 2020 ens ha condicionat tota la planificació que teníem i que ens ha fet gestionar un dia a dia molt complex i que ha posat en tensió totes les costures pressupostàries, de personal, etc., perquè ens hem hagut d'innovar i reciclar en una nova situació que ningú havia hagut de gestionar mai i que a més no sabíem mai com seria l'endemà. Aquesta incertesa ens ha provocat aquestes tensions de costures, sobretot molt a nivell pressupostari, perquè també tot s'ha encarit molt a l'hora d'haver de fer totes les mesures. Un exemple que tothom podrà entendre, els casals d'estiu. Tot i que ens agradaria poder-hi destinar moltes més places perquè molts més infants figuerencs hi poguessin tenir accés, dir que en aquests moments estem amb les mateixes places que es feien l'any 2015, però que el cost és completament diferent. Abans de pandèmia els casals d'estiu suposaven un cost de 90.000 euros per l'Ajuntament. En aquest cas, amb totes les mesures, els casals d'estiu suposen un cost de 250.000 euros. Doncs aquesta diferència tan important és la que ens estem trobant en tots els serveis de la ciutat i evidentment això fa que el pressupost es vagi movent a cada minut. Però la valoració és positiva i a nivell de govern contenta. Som un govern de 4 partits, un govern de 11 regidors, que tot i una situació de tensió com pot ser la pandèmia, ha seguit determinat a poder realitzar i fer realitat aquesta transformació que tant necessita la ciutat de Figueres.